Accés a les dades i al teu cotxe. El que no saps hi està passant. El teu cotxe està a punt de connectar-se amb el món exterior. Aquest vídeo s'ha realitzat per ajudar-te a entendre l'accés a les dades del teu vehicle. Actualment, si tens un problema amb el cotxe, truques al teu proveïdor de serveis d'assistència i li dones la informació de què disposes, generalment per telèfon. Els vehicles ja tenen la capacitat d'enregistrar informació per ells mateixos. Molt aviat seran capaços de transmetre-la a través de xarxes segures, per exemple, en cas d'avaria. Això permetrà donar una resposta més ràpida, amb millors recursos i més efectiva. Imagina tu, accedir a informació de trànsit en temps real, rebre alertes anticipades de possibles problemes del vehicle i obtenir una resposta ràpida quan alguna cosa va malament. Les dades transmeses també ajudaran als proveïdors de serveis d'assistència a identificar el motiu de l'avaria. No obstant això, el que potser no saps és la quantitat de dades que realment es registren i com s'utilitzen. Els fabricants de vehicles estan desenvolupant tecnologies per registrar i transmetre un ampli ventall d'informacions. Controlen aquest flux de dades i poden dirigir operacions de manteniment i reparació als seus proveïdors seleccionats. Quan compres un cotxe, és habitual que s'inclogui una clàusula amb la qual acceptes l'enviament de dades a la xarxa propietat del fabricant del vehicle. Com a resultat, no sempre saps quan s'envien les dades del teu vehicle ni com s'utilitzen aquestes dades. Pot ser que no et permetin prescindir de l'opció d'enviar dades quan les condicions de servei es modifiquin, i si rebutges aquestes noves condicions, corres el risc de perdre la resta de serveis. És possible que et demanin contractar serveis que no desitgis. Les teves factures de reparacions es poden veure incrementades. Com que només els fabricants tenen accés a les dades del vehicle, els proveïdors de serveis independents hauran de pagar al fabricant del cotxe per poder accedir a aquestes dades o per desenvolupar i comercialitzar els seus propis sistemes, el que comportarà més costos de desenvolupament. En el cas extrem, podrien fins i tot acabar completament exclosos del mercat. Pel que fa a les dades del vehicle, el RAC a Espanya i la FIA a Europa proposen 3 principis bàsics perquè sempre tinguis el control. Com a propietari del teu vehicle, la legislació hauria d'assegurar que se't sol·licita el consentiment per l'accés a les dades del teu cotxe i que ets propietari de les dades generades i del control sobre com s'han d'utilitzar mentre segueixis sent el propietari. I això no hauria d'influir sobre el nivell de servei que esperes rebre. Hauries de tenir dret a triar i canviar els teus proveïdors de serveis d'assistència i adaptar els productes i els nivells de servei a les teves necessitats. Hauries de tenir dret a triar entre proveïdors de serveis que competeixin en un mercat obert i permetre l'accés a les dades del teu vehicle i a funcionalitats associades a qualsevol proveïdor de serveis que triïs, a través d'una plataforma telemàtica oberta i segura. La carrera per accedir a les dades del cotxe ja ha començat. Però cal assegurar que els consumidors entenguin quines dades s'estan compartint i com s'utilitzen. Que hi hagi una oferta de serveis validats per part de proveïdors de serveis certificats. I que hi hagi plataformes de dades obertes, estandarditzades i segures, accessibles a múltiples proveïdors de serveis. Els conductors tenen dret a beneficiar-se de les seves dades per millorar l'experiència en la conducció.